Bona vesprada! Com estan els més guapos i més guapes de l'escola? Supon que molt bé. Un poc de desficiosos i desficioses segur que esteu. Però mireu, sabeu què m'ha passat? Pues mireu, estava sumadeta jo al balcó i està provisquejant un poquet. Però així no com qui no vol, ha fet una ulleta del sol. I sabeu què ha eixit per ahir? L'arc de Sant Martí. Preciós. I en vore l'arc de Sant Martí, han recordat jo d'un conte que vaig contar d'una tortuga molt presumida que li passava algo en l'arc de Sant Martí. I he pensat, ben vaig a contar-lo jo als xiquets i a les xiquetes perquè estiguin un poquet orbats esta vesprada. Mireu, el conte es diu La tortuga Caterina. És de l'editorial Tandy. L'ha escrit una escriptora que li diuen Carme Miquel i l'ha il·lustrat, superxuli, una il·lustradora que li diuen Matilde Portalés. I el conte diu així. La tortuga Caterina. Un dia, al poble de les tortugues porugues, va ploure molt. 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 I les tortugues porugues amagaren el cap i la cua dins la closca per no mullar-se. Mireu, veieu ahí les tortugues amagadetes? Però Caterina, la tortuga fina, no es va amagar i va voler caminar i caminar. De tant com plovia, la terra anava fent-se molla i Caterina, la tortuga fina, quedà enganxada en el fang, sense poder continuar el seu camí. Ahí estava enganxada. El lloro voro, que resguardava de la pluja sota les grans rames d'una palmera, va divisar la Caterina, la tortuga fina, i anar volant a ajudar-la. Agafar la closca de Caterina amb els seus dits cordats i se l'endú cap amunt, cap amunt, cap amunt. I li va dir, Caterina, Caterineta, i estaves enganxadeta? Mentrestant, la pluja mainà. Un raig de sol, guaitant de dos núvols, i tot seguit, creuant el cel de banda a banda, aparegué l'arc de Sant Martí. Aleshores, el lloroboro va agafar la tortuga Caterineta i la va portar a la part més alta d'aquell arc i la va dipositar amb molta cura dalt de tot l'arc de Sant Martí. I llavors se'n va anar i la tortuga es va quedar enganxadeta al trosset de color roig de l'arc de Sant Martí. I el lloroboro es va tornar a resguardar sota les fulles de les palmeres. Aleshores el lloroboro, després de dipositar-la, li va dir, Caterina, Caterineta, així estaràs tranquil·leta. Caterina, la tortuga fina,
sobre un camí de color roig. I allí es queda enganxadeta. El camí era suau i moll. I a poc, la closca va anar fent-se de color roig. Oh, va dir Caterina. El roig fa goig. I en dia, cataclop, va caure del color roig al color taronja. I allí es va quedar enganxada. El camí era suau i moll. I a poc, la closca va anar fent-se de color carabassa. Oh, va dir Caterina. És una gran massa. Sembla una carabassa. I en giro, catacloc. La tortuga Caterina va caure al trosset de l'arc de Sant Martí de color groc. I allí es va quedar enganxadeta. El camí era suau i moll. I a poc, la closca va anar fent-se de color groc. Oh, va dir Caterina. A poc, es fa tot groc. I en dir-ho, cataclop. Va caure la tortuga Caterineta al color verd. I allí es va quedar enganxadeta. El camí era suau i moll. I a poc, la closca va anar fent-se de color verd. Oh, va dir Caterina. El camí verd ningú no és perd. I en dir-ho, patablof, va caure en el color blau. I es queda l'enganxadeta. El camí era suau i moll. I a poc, la closca va anar fent-se de color blau. Oh, va dir Caterina, és molt suau el color blau. I en dir-ho, patablof, va caure en el color blau fosc. En el color blau oscur, que diguem nosaltres. I allí es va quedar enganxadeta. El camí era suau i moll. I a poc, la closca va anar fent-se de color blau oscur. Oh, va dir Caterina. És un poc dur, el blau oscur. I en dir-ho, cataplof, va caure en el color morat. I allí es va quedar enganxadeta. El camí era suau i moll. I a poc,
la closca van arcense de color morat. ¡Oh!, va dir Caterina. Per a què és morat? He de trobar un forat. I patapaf. La tortuga Caterina va trobar un forat i pataplaf. En dir-ho, va caure dins d'un bassal. Xof! Al mig de la plaça del poble de les tortugues porugues. I totes vam dir: oh, Caterina ha caigut del cel! Les tortugues porugues amagaren el cap i la cua dins la closca. I les closques de les tortugues porugues s'ompliren d'esguits de tots els colors de l'arc de Sant Martí. Mireu! Xulíssim i preciós! Es van quedar superxules i superprecioses. I des d'aquest dia, les tortugues porugues tenen a la seva closca tots els colors de l'arc de Sant Martí. I conte contat, ja s'ha acabat. Una bona besant pel que volà contar. Gràcies, Pelaïlles. Us ha agradat? A mi sí. És un dels meus contes preferits. M'encanten els dibuixos i m'encanta el lloc on passa, l'arc de Sant Martí, que és un lloc màgic. Jo espero també que vos hagués agradat a totes i a tots. I res més. Fins al proper conte. Porteu-se bé. Recordeu-ho. Porteu-se bé. No feu patir als pares i a les mares. Vale? Molt bé. Ens vegem.